Matèria prima en la que avui anem a treballar, els pèsols. Els pèsols tenen, si són secs, més de 300 calories, sobretot perquè són molt rics en carbohidrats, però si són com estos, tenen al voltant de 80 quilocalories. Anem a destacar d'ells, sobretot la gran quantitat de fibra. 100 grams de pèsols tenen 17 grams de fibra, que és la meitat de la que necessitem en un dia. Això és molt, I sabeu que és bo prendre fibra. Per una altra banda, destaquem dintre de les vitamines la vitamina B1, el color verd li ve per l'àcid fòlic i també una gran riquesa en fòsfor i potassi. En esta matèria prima, jo crec, Juan Gorrea, el nostre xef, que ho tens fàcil. A veure, sorprèn-me. Sí, María José, anem a utilitzar els pèsols, i els pèsols anem a acompanyar-los de pernil i ou cuit. Anem a fer un plat molt senzill i molt ràpid. Mireu, abans que res, anem a afegir a la paella un bon rai d'oli d'oliva i a continuació anem a picar mitja cebeta. Mireu, anem a tallar-la primer molt primet i després el que farem serà fer-la a quadradets molt menuts. En viatge tenim ja els quadradets menuts tallats, en esta quantitat de ceba va ser suficient. La ficarem a la paella que ja tenim calenta. Mentre se mos va pujant la ceba, el que anem a fer va ser tallar també un poquet de pimentó roig. Com sempre vos dic, el pimentó n'hi ha que tallar el que anem a utilitzar. En este cas vaig a tallar-li el que és la banda de baix i una altra talladeta. Així, sense llevar-li el que és la flor, mos va aguantar millor a la nevera. Què anem a fer? Pues fer-la a taquets també xicotets, com han fet la ceba. Tallarem primer a la llarga i després farem quadradets menudets. I un viatge ja tenim tallat el que és el pimentó roig, ho afegim a la paella. Mentre se mos va pujant això, vos vaig a donar una xicoteta explicació de lo dels pèsols. Mireu, simplement saltejar i mentre se va pujant un poquet de sal, no molta, perquè com us ha dit antes hem afegir-li pernil i li va portar també un muntó de sal. Mireu, els pèsols, la millor manera de comprar-los ara que estem en temporada pues és en vaina i tot, per a després pelar-los d'una manera molt... Mireu, tallem esta banda d'ací i ahí dins estan els pèsols. Estan realment frescos, que és com se deu de utilitzar este tipus de llegum, que aleshores és verdura quan està fresc. Què anem a fer? Simplement ficar-los en aigua amb molt poqueta sal i estarà coent 15-20 minutets i estaran ja preparats. Un viatge tenim esta ceba i el pimentó un poquet potxat, anem a afegir-li el pernil, que li va aportar el que vos dia, un poquet de salaura, un poquet de caràcter. Anem a afegir-li uns taquets de pernil i a continuació l'altre ingredient que anem a utilitzar. Vaig a utilitzar 2 ous, uno que el gastarem a última hora per a decorar, que vaig a partir-lo en quarts, i l'altre que anem a fer-lo a taquets. Farem en 4 trossos a la llarga i després el tallem per la meitat i el farem a taquets. Un viatge han ficat ja, han tallat l'ou a taquets, el que anem a fer va ser afegir-li-lo a la paella i l'últim ingredient que li afegirem a la paella va ser un poquet de farina. Per què? Pues perquè la farina el que va fer és travar-nos, fer-nos una salseta després quan li afegim els pèsols. En una punteta de cullera, un poquet de farina i l'únic que ens quedaria fer seria voltejar-la, anar fent la barreja junt amb les verduretes i tot el que ha afegit a la paella per a tostar un poquet la farina, per a que no mos sàpiga a farina cruga. I l'últim ingredient ja, el principal d'avui, que són els pèsols. Antes que res, el que anem a fer va ser agafar estos pèsols que tenim cuits, els addicionem a la paella i l'últim és agafar un poquet de l'aigua de la cocció. Simplement l'aigua de la cocció dels pèsols, en quan entra en contacte en la farina, ens va crear una salseta prou travada. I el plat d'avui, pues, pràcticament el tenim ja acabat. Mireu, l'únic que ens quedaria seria emplatar este plat, que és molt colorit en tot el sabor del pernil, de la ceba i dels pèsols, i tot el colorit i la frescura del pimentó. I per acabar el plat d'avui, per acabar-lo de decorar,
Què anem a fer? Pues l'ou que teníem així preparat, el col·loquem i com tots els dimecres, agafeu paper i boli i apunteu la recepta, que ja hi en pantalla. Pèsols amb pernil i ou dur. Ingredients: 500 grams de pèsols cuits, 100 grams de pernil, una ceba, 2 ous cuits, pebre roig, farina, oli d'oliva i sal.